I Cubelles estrena avui el documental Cubelles amb veu de dona, impulsat per la Regidoria d'Igualtat i que explora l'experiència vital de dones de Cubelles de diferents generacions. En aquella època jugàvem molt tots barrejats al pati, perquè sortíem a les mateixes hores i jugàvem nens i nenes. Eren molt diferents els jocs. Era a base de coses de carrer. Algunes coses, però no massa. No massa, perquè fèiem... Els jocs, les feines de la llar, els estudis o les seves pròpies feines són alguns dels temes que es tracta en aquest documental. Algunes han obert camí en professions que es consideraven d'homes. D'altres han gaudit de la feina feta per les pioneres i afronten també aquests oficis amb una mirada femenina. Aquest curtmetratge mostra com cada generació ha viscut des de les coses més quotidianes fins a les més transcendentals. A través d'entrevistes a diferents dones, parlen de diferents àmbits en un treball audiovisual que ajuda també a preservar la memòria de les dones de Cubelles. Mitja hora de documental on aquestes dones també reflexionen sobre el propi paper de ser dona o l'elecció de ser o no mare, qüestions més personals i d'altres reflexions més generals sobre el moment que els ha tocat viure. La presentació d'aquest documental de Cubelles és un dels actes principals que es fan al municipi. S'estrena avui a la tarda. Cubelles completarà el 8M amb una manifestació feminista pels carrers de la vila aquesta mateixa tarda.